Avui no hem anat gaire lluny, som al vestíbul de l'Ajuntament de Granollers, som amb l'Arnau Torrilles. I Arnau, explica'ns per què som aquí al vestíbul avui, que és dimarts. Doncs estem aquí al vestíbul perquè aquesta setmana comencen les festes de l'Ascensió i, per tant, comença una setmana tota plena d'activitats relacionades doncs, amb cultura popular, més enllà de les pròpies fires. I som al vestíbul perquè avui hem portat els gegants que ja estan preparats per sortir doncs, al pregó el dimarts. Tenim l'Esteve, la Plàcida, el Cosme i la Damiana aquí al vestíbul de l'Ajuntament. Amb l'Arnau sortirem a fora a la plaça de la Porxada, parlarem d'aquests personatges, però ens hem quedat moltes més coses. De moltes més coses. Doncs serà aquí, a l'Info Vallès. Arnau, acabem de sortir de l'Ajuntament i anar els gegants dins. Setmana, penso que deu ser de les més especials de l'any per tu. Sí, bueno, de fet, l'Ascensió és com la segona festa major, no? I per tant, els geganters sortim sobretot a l'Ascensió i festa major. Per tant, són dos moments de l'any que estem sempre esperant. I aquest any, amb especial il·lusió, que estrenem la Mulassa. Llavors, aquesta setmana és allò que sortia amb gegants, que sortim molt poc, i a més arriba la Mulassa. Vull dir, aquesta setmana és ja eufòria absoluta. Estàs de vacances aquesta setmana? Agafo vacances dijous. Vol dir que el pregó encara el farem treballant, però dijous i divendres sí que estaré de vacances, perquè si no, la vida no donaria a arribar tot, no? Han sortit ja dos elements dels que parlarem, els gegants i la Mulassa. Comencem, si et sembla bé, pels gegants, perquè fa molts anys que estàs vinculat a la colla gegantera. Ara dèiem com els heu portat tots quatre aquí. Què et vincula inicialment? Doncs jo inicialment, clar, de molt petit els meus pares venien a viure a la Festa Major i m'hi portaven. I jo sempre havia tingut molta admiració pels gegants. No? Eren les figures que eren molt grosses, eren molt majestuoses, no? I a més quan ets petit que les fos tan grosses, doncs t'impressionen molt, no? I llavors, arrel dels anys d'anar passant els anys, vaig començar a tocar la gralla, una cosa va portar a l'altra i vaig acabar doncs, els gegants granollers i més endavant a la Junta. I per tant, ara estic a la Junta dels Gegants de la Ciutat, conjuntament amb un seguit de gent que estem treballant i pensant gairebé cada dia perquè els gegants puguin sortir al carrer. Què signifiquen per tu aquests quatre personatges? Pues jo et diria que no són ben bé un fill, però sí que podien ser com un germà, no? Al final, encara que sembli il·lògic, desenvolupem una estima cap a les figures molt gran i ens les estimem i patim quan es fan alguna rascada, procurem que sempre estiguin nets, que estiguin ben cuidats, per tant, són un membre més de la família. Ara vèiem a dintre el Cosme i la Damiana, que són els gegants vells. La Damiana fa poc va canviar de vestuari i em deies, la Damiana ara està en un munt que o t'agrada molt o no t'agrada gens. Per què aquesta opció de canviar-li el vestit i com es viu aquesta contradicció amb una figura? Sí, diguem que històricament els gegants representaven una cosa que no era correcta. No? Al final el Cosme era un home ric de ciutat i la Damiana representava una pubilla. I això històricament no tenia sentit. No? Nosaltres, quan vam fer els vestits, vam contractar un figurinista que es diu Pau Fernández, que va fer un estudi rigorós dels gegants i de l'època històrica que hauríem de representar, i ens va dir, mireu, tenim dues opcions. O li posem barretina al Cosme o la Damiana la fem una dona rica de ciutat. I vam dir, home, posar barretina al Cosme, potser sí que ens mataran, anem a fer la Damiana una dona rica. Vam mirar en fotos i, a més, de fet, la Damiana ja havia vestit de dona rica quan la van comprar. Va ser amb el pas dels anys que la van anar vestint de pubilla. I llavors vam creure, doncs, això, que estava bé posar els gegants en un context històric correcte. I és bonic, o sigui, es veu de manera maca que generi debat, les gegants? Sí, al final demostra que la ciutat s'estima, no? Perquè quan tu fas un canvi, la ciutat està pendent de què has fet o què has deixat de fer, i per tant, és una demostració que la ciutat se'ls estima. També hem de dir que quan vam estrenar va ser un boom, que la gent allò, que hi havia molts que sí, molts que no, i la gent s'ha anat acostumant i ara ja ningú se'n recorda com era abans. Si ensenyes una foto s'espanten i dius, ostres, hem millorat molt, no? Per tant, en aquest sentit estem molt contents. Quins diries que són els moments més àlgids per un geganter de Granollers? Doncs el moment àlgid, amb diferències del Vallès Giravoltes. Són els 5 minuts que portem, sí, són 5 minuts que preparem tot l'any i són els 5 minuts on els quatre gegants ballen junts, la plaça es volca aplaudir, els gegants es tomben, es posen mocador, al final és un moment que et diria que potser és el moment més emotiu de tota la Festa Major de Granollers i per tant nosaltres el vivim molt, molt intensament. Com em descriuries? Com es viu quan algú que ho viu des de fora, com nosaltres que ens limitem a explicar-ho, ja emociona? Doncs mireu, jo sempre poso el mateix exemple. A l'Esteve estem parlant que és un gegant que pesa uns 100 quilos. Llavors, les persones que hem tingut l'honor i la sort de ballar el giravoltes amb l'Esteve, tu quan agafes el gegant, quan està començant el giravoltes i l'aixeques, tu tens una adrenalina, unes ganes, un d'allò, que tu no notes ni el pes. Vull dir que al final, ostres, estàs portant un gegant de 100 quilos que t'està portant l'emoció i tot a que tinguis la sensació que no pesa. I per tant, ostres, és
màgic, no? De dir, estic visquent aquest moment, sento la plaça aplaudir, els llums, el Callao, la Big Band, i per tant tu estàs en allà en un moment que no ets coneixedor ni del pes de la pròpia figura. Per tant, és molt, molt, molt emocionant. Sempre hi ha aquest moment simbòlic de que qui li posa els mocadors als gegants són persones que trieu des de la colla. Sí, diguem que tenim dos vessants. Tenim els gegants vells, que són el Cosme Damiana, que són dues persones de dintre la colla, que bàsicament posen el mocador en funció doncs, si han fet alguna feina especial per l'entitat, si porten molts anys de trajectòria, inclús persones noves que s'han implicat molt, no? És com una recompensa dins de l'entitat. I l'Esteve i la Plàcida és més una recompensa a persones que col·laboren amb l'entitat, no? Per tant, sempre busquem aquella gent que col·labora amb l'entitat de que puguin tenir l'honor de posar el mocador a l'Esteve i la Plàcida. I amb aquesta festa major de primavera que estem ara, amb què et quedes dels gegants? Doncs a mi m'agrada molt el pregó. És un acte que sempre passa com molt desapercebut, no? De fet, el programa de l'Ascensió va de divendres a diumenge, però el pregó el fem el dimarts. Per tant, diguem que és una mica la incoherència, però sí que és veritat que era un acte que era com molt desconegut i arrel de que els gegants hi participin, doncs veiem que el volum de gent que acudeix al pregó és molt gran, o sigui, és molt més gran que era inicialment, no? I penso que és un moment molt xulo, perquè a més és l'únic moment a l'any que l'Esteve i la Plàcida surten sols. Quan arribem a la sala Tarafa li donem el ram a la pregonera, que també és un moment molt emotiu. I per tant és un dia que jo crec que és xulo, com a colla el gaudim molt per això, no? Només traiem dos gegants, per tant és un moment també de gaudir. I jo crec que és un moment molt xulo, el pregó de l'Ascensió. I ara estàs nerviós, que falta un dia? I ara estic nerviós per el dijous, més que pel dimarts, però també estem nerviosos. Al final també patim molt pel temps i de més, però bueno. Vull dir que el pregó de l'Ascensió és un moment molt emotiu, que disfrutem molt, però no és allò que ens posem nerviosos com podria ser un ballagir a voltes, que la nit abans es costa fins i tot dormir, no? Dimecres dormiràs perquè dijous estreneu la Mulassa? Crec que em costarà dormir. Al final la Mulassa nosaltres és un projecte que vam iniciar l'any 2017 i ara que el tenim a tocar és allò que no ens ho creiem, no? Perquè al final passa molt ràpid el temps. Fa 6 mesos estàvem començant la construcció de la Mulassa, no ens hem donat compte i aquest dijous l'estrenem, no? I llavors dimecres crec que serà un moment d'allò de tenir les emocions molt contingudes i a la nit molts nervis, moltes ganes, i aviam si dormim, que no ho sé. A veure, també hem tingut la sort de poder veure la Mulassa en exclusiva, però per qui no sàpiga què és una Mulassa i què és aquesta nova entitat de Granollers, perquè parlem amb tu, però no és del gegantí. No, correcte. És una entitat que es diu la Mulassa i que vol anar sumant gent. Sí, bueno, la Mulassa és un col·lectiu que està vinculat a una entitat molt antiga de la ciutat que es diu l'Olla dels Pobres. Llavors, l'Olla dels Pobres, diguem que és una entitat que ho aixopluga tot, de fet, fem la festa de Carnaval, fem també a la casa de la Festa Major, vull dir que al final anem fent activitats i ara aixopluguem també la Mulassa, però sí que és veritat que és com una colla independent que funciona per ella mateixa. Llavors, una Mulassa, bàsicament, és un diguem, el fill d'un cavall i una burra, per tant, és un burro, però fet de cartó pedra, o de fibra de vidre en aquest cas. Quan sortirà la Mulassa? Doncs la Mulassa, aquest any tenim previst que surti per l'Ascensió, és a dir, el dijous l'estrenem, dissabte farem el passacarrers de l'Ascensió. Sí que és veritat que de cara a futurs anys doncs, tenim intenció que la Mulassa segueixi vinculada a l'Ascensió. Al final l'Ascensió té un passat molt animal, és a dir, que totes les passades d'Ascensió hi havia mulasses, cavalls, toros, vull dir, tot el bestiar que desfilava, doncs té sentit que la Mulassa segueixi vinculada a l'Ascensió. I per Festa Major la podrem veure també en actiu diversos dies, no? Llavors el projecte de la Mulassa neix originalment per portar la Festa Major de Granollers, la Festa Major de Blancs i Blaus, als barris de la ciutat. Per tant, la Mulassa la veurem també activa durant la Festa Major als barris de la ciutat i durant l'any doncs, a diferents festes de barri. Per què feia falta? O per què en el seu moment em deies, el 2017 vam començar-hi a treballar? Per què en aquell moment penseu que fa falta una figura com aquesta? Doncs com et deia, nosaltres com a Olla dels Pobres muntem una exposició que es diu la Casa de la Festa Major. I en aquesta exposició, volem, a més de mostrar tota la Festa Major de Granollers, vam voler mostrar l'any 2017 doncs, les diferents festes de barris. I per tant vam anar a visitar la gent de barris i vam veure que la gent de barris no sentia gens representada ni implicada a la Festa Major de Blancs i Blaus. Hem dit, ostres, aquí tenim un problema, no? És a dir, tenim una Festa Major que a més és una de les millors festes majors de Catalunya amb diferència, però la gent de la ciutat, més enllà del que és el centre, no se l'acaba de sentir el que seria pròpiament seva, no? I arrel de començar a pensar, ostres, què podem fer perquè la gent de barris s'impliqui a la festa i la festa s'impliqui també a barris, que és important. Què podem fer? Vam començar a donar voltes, donar voltes, donar voltes, i al final vam concloure que fer una Mulassa, que és un element doncs, esbojarrat, que té un caràcter molt simpàtic i de més, doncs ens podia permetre fer aquesta funció d'anar als barris. I per tant, diguem que tot l'origen d'això és la casa de la Festa Major, de veure aquesta necessitat doncs, que els barris no sentien representats amb la festa. Tu et definiries com un tio de cultura popular o com et definiries? 100%. És a dir, jo la meva vida, diguem, fora de la feina i de més, jo la dedico gairebé tota
a la cultura popular. L'ha vist, m'agrada, i encara més m'agrada fer-la i viure-la aquí a Granollers. Algú que no ho practiqui li pot costar d'entendre que una persona, quan acabi la feina, dediqui el seu temps lliure a pencar, en certa manera, també, i a dedicar aquest temps als altres, no? Aquesta vida comunitària. Què diries a algú que no hi hagi participat mai des d'aquesta vessant perquè bueno, s'hi enganxés? Sí. Al final, és a dir, això, són elements patrimonials de la ciutat. Si t'estimes la ciutat, doncs, ostres, al final són elements de la ciutat que representen la ciutat. Per tant, és un element que sí o sí, si t'hi vols implicar la ciutat, és una manera de fer-ho. I a més, som, al final, diguem que més enllà dels gegants també tenim una vessant social, no? Nosaltres, els geganters, som una cinquantena, a la Mulassa som una trentena, i al final fem dinars, fem sopars, quedem per preparar coses, vull dir que al final també hi ha aquesta vessant social més enllà del que és purament sortir al carrer, que per tant és una part doncs, també és maca, perquè al final la gent que està allà estem tots amb el mateix propòsit i per tant és gent amb la que normalment t'entens molt bé. I probablement també un aprenentatge constant, no? Sí, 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 sí. Tant el que és a la gestió de la gent pròpiament com a la gestió de les figures, com a tot. És a dir, burocràticament també, perquè l'Ajuntament ens fa fer molts papers, per tant també és un aprenentatge burocràtic constant. Per tant, sí, sí, és un aprenentatge constant. I en tots aquests àmbits també hi ha música, i fa poc vas publicar un llibre dedicat a les músiques de la Festa Major, que es diu I que soni la guimbada. Crec que és només amb les dedicades a la gralla? Bueno, no, són totes les músiques. Totes les músiques les vam adaptar per tres gralles, jo amb els grallers rajolers, que és el grup de grallers amb el que vam fer el llibre, i en aquest llibre és això, podem trobar totes les músiques de la Festa Major escrites per tres gralles. Quina rebuda ha tingut? La veritat és que molt bona, portem tres edicions, a més a Granollers s'està venent bastant a tota Catalunya, per tant, ostres, estem fent caliu, no? De fet, a mi m'agrada molt ara quan anem a trucar, per exemple, a Barcelona o anem a tocar a Vilafranca o llocs així, que escoltes músiques granollers que no escoltaves fins aleshores i escoltes que estan tocant la música que has escrit al llibre, no? I dius, ostres, mira, aquest grup que no es conec de res estan tocant el Gavito Valiente, perquè és un pasoble superxulo que tenim aquí a Granollers, i fins ara ningú el coneixia, no? I per tant és aquesta exportació d'aquest ADN granollerí doncs també a la resta del país, que crec que va bé fer-ho. I es viu en positiu? No es viu amb gelosia de, ai, estan tocant el nostre Gavito allà? No, no. Que va, per mi és tot un orgull, per mi és tot un orgull, no? De dir, ostres, exportar Granollers és el millor que podem fer, no? Perquè al final tenim coses molt maques, tenim coses molt úniques, i per tant poder-ho exportar i que la resta de gent conegui Granollers gràcies a un pas doble, gràcies a un giravoltes, gràcies a una Mulassa, gràcies a uns gegants, crec que per nosaltres hauria de ser un orgull i granollerí de dir la nostra ciutat s'ho val i per tant la gent ho coneix. A l'Arnau, quan no el trobem fent cultura popular, a què et dediques? Ui, doncs recentment estic amb Junts per Granollers, per tant a la política també una mica, i a moltes altres coses, ajudo per exemple un pare fotògraf, també li dono un cop de mà. També m'agrada molt, doncs, per exemple, anar a visitar altres pobles a Catalunya, viatjar també és una cosa que practico bastant, per tant, quan no estic fent cultura, estic voltant pel món. I laboralment? Laboralment, jo soc product manager, em dedico al sector de l'aigua, un sector que últimament tenim bastanta feina perquè d'aigua no en tenim, i bàsicament el que faig és digitalització de comunitats de regants. Interessant, també et donaria per una altra entrevista. Hòstia, sí, aquí podríem parlar hores. Doncs Arnau, només ens queda desitjar-te que passis unes bones festes de l'Ascensió. Viurem en directe també l'estrena d'aquesta Mulassa i això, que gaudeixis molt. Ens seguim trobant i tancarem aquesta entrevista, com ho fem sempre, que és... Un selfie. Fent-nos un selfie.